Benvinguts a l'altre concurs de Castells. Ja ho sabeu, és el programa de preguntes i respostes del Fet Casteller de TAC12 de la Televisió Pública del Camp de Tarragona, que també podeu veure mitjançant la vostra televisió de proximitat gràcies a la xarxa de comunicació local. Segon programa de la temporada. El primer programa ja tenim classificats per semifinals les joves de Valls. Veurem si hi ha millor segon en el primer programa, millor segon en el segon, en el tercer, en el quart, perquè el millor segon de la fase prèvia també es classifica a semifinals. Qui succeirà els xicots de Vilafranca i la colla jove Xiquets de Tarragona com a guanyadors de l'altre concurs de Castells? Ho sabrem d'aquí unes quantes setmanes. Però no perdrem massa el temps avui. Saludarem ja a les colles convidades en aquest segon programa de l'altre concurs de Castells. Colla vella dels Xiquets de Valls, Oriol Saurar, Jordi Roig, com esteu? Benvinguts. Hola, molt bé. Tot bé? Tu heu estudiat molt, m'han dit? Bueno, una miqueta. Mare de Déu. Sempre es pot estudiar més. No vull posar pressió. Us ho han posat difícil del primer programa. Ho deixo aquí. Sí, sí. És allò, no. Xiquets de Vilaseca, Eva Rufín, Héctor Soler, com esteu? Benvinguts. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies també, igual que la Colla Vella, per acompanyar-nos un any més, perquè sou fidels a l'altre concurs dels Xiquets de Vilaseca. Gràcies. No podem faltar. Gràcies. I al seu costat, els castellers de Sant Pere Sant Pau, el Raúl de la Fuente i la Mari Carmen Cabello, com esteu, els dos? Benvinguts. Hola, bones. Bé. Hi ha rumors que la Mari Carmen us responia tot bé a casa. Hi ha rumors? Fes cas als rumors. Perfecte, doncs això m'agrada. Tenim 7 sobres. Clar, el primer programa, aquest concurs té 8 programes. El primer programa ja en vam utilitzar un, per tant en queden 7. Aquí hi ha un principi d'autoritat, i és el principi de presència a l'altre concurs de Castells. Avui tinc claríssim qui traurà el sobre. Ho farà l'Héctor, perquè l'Héctor és el més clàssic d'aquest concurs. Has vingut les 3 edicions. Les 3 edicions. Agafarem el 7. No sé quin és. El 8. És el 8? Veus, el 8. Sobre número 8. És que l'Héctor ha vingut a tots els concursos. Héctor, com va anar? Que no me'n recordo. Mentre vaig obrint, és que no me'n recordo. Com va anar? Com va anar les altres vegades? Bé, prou bé. Prou bé, eh? Prou bé. Us ho heu passat bé, no? Que és el que toca. Ens ho hem passat molt bé, molt bé. Sempre ens queda l'espineta que... Llàstima, aquella pregunta, que si hagués dit, no hagués dit... Bé, no passa res. Doncs som-hi. Això passa sempre. Sobre número 8. Comença l'altre concurs amb les preguntes de la temporada 2019-2020. Estic barallant amb el sobre, no sé per què avui costa més. M'enganxo, però el trauré, eh? No patiu que el trauré. Va, som-hi. I anirem ràpidet. Ja sabeu que tenim 5 rondes, una de les rondes és musical, cada pregunta 200 punts, la musical són 150 punts, ho aconseguiré, ho he aconseguit, ja està. I la tercera pregunta de cada bloc és una pregunta de qualitat per desfer desempats. A punt, preparats? Temporada 2019-2020. Començo. Quina colla la temporada 2019 va descarregar més tresos de nou en folre? Qui en va fer més? Temps. Fàcil, aquesta és de dir... Aquesta, aquella. Qui va fer més tresos de nou en folre descarregats? La temporada 2019? Veurem si l'encertem o no l'encertem. Vosaltres a casa podeu jugar, també, sempre us ho diem, eh? Perquè teniu aquí la pregunta i després també veureu la resposta. El marcador el tenim a punt... Les curses de qualitat preparades, a veure quantes en fem, 30 segons per pregunta, poden parlar, ells apuntaran, i en 4 segons tindrem la resposta. Us queden 3 segons, 2 segons, 1 segon i hem de donar la resposta. La colla vella... Ja ho tens? Sí, sí. Ah, ja ho tens? Home, doncs aviseu. Ho teniu tots, no? Sí, sí. Va, colla vella. La jove de Tarragona. Qui és aquest missatge? És de la vella, la culpa és de la vella? No, si és que de veritat, eh? Colla jove de Tarragona, Xiquets de Vilaseca, Minyons de Terrassa. Minyons. Molt bé. I la pitjor diu Castellers de Vilafranca. Doncs una colla l'ha encertat. I són els Xiquets de Vilaseca. Minyons de Terrassa, 16 descarregats. La jove, 15. I la vella, 15. 16 van descarregar de 3 de 9 en folre els Minyons. Segona pregunta. Som-hi, perquè ens agrada que això tingui ritme. Segona pregunta. Aquí us ho faré treballar, eh? Prepareu-vos, va. Quines poblacions van veure el 2 de 8 sense folre l'any 2019? Quines poblacions van veure el 2 de 8 sense folre, que es fes, eh? El 2 de 8 sense folre l'any 2019. Temps. Totes us les demano. Clar, aquesta serà d'omplir, eh? Perquè són unes quantes. 2 de 8 sense folre. És un castell que vam veure molt la temporada 2019 i, a més, en vam veure de tots estils.
d'aquells que eren clavats, perfectes, o d'aquells que... de treball, de brega, de sacrifici, de lluita... Queden 4 segons. A veure si encertem. Són moltes, jo ho reconec, haurem d'omplir molta pissarra. Si necessiteu les dues pissarres, les dues pissarres. Temps, som-hi. La Colla Vella ho té? Sí. Vinga, ensenya el cartellet, Oriol. A veure, el Catllà, l'Arbós, Vilafranca, Tarragona, Reus i Valls. El Catllà, espera. Sort que tinc aquí, l'Àlex és el director d'aquest concurs i l'Àlex em va dir, pam, això, allò, gràcies, Àlex. Perquè si no... Xiquets de Vilaseca, Valls, l'Arbós i Vilafranca. Aquí n'hi ha més, eh? I Sant Pere i Sant Pau. Vilafranca, Valls i Tarragona. Vilafranca, Valls i Tarragona. Doncs, té una explicació. A qui més s'ha apropat és la Colla Vella. Falta el Vendrell. Clar, com no el van fer ells, no l'han posat. Falta el Vendrell. El Vendrell el va fer la Colla Joves. I per això no l'han posat. Fem una cosa. Han posat Vilafranca, també, però... Això és veritat. Però el van fer nosaltres. Això són castells, m'encanta. Va, recordem-ho. 2019, el 2 de 8 sense folre. Si parlem del 2 de 8 sense folre durant el 2019, ho hem de fer en clau vallenca. Obria la veda a la Colla Vella el 24 d'agost a la Diada del Catllà. Era el primer cop que aquesta plaça veia aquest castell i els rosats el van descarregar. L'endemà van tornar-hi, en aquest cas, a l'Arbós. També era el primer cop que aquesta localitat del Baix Penedès, amb tanta història castellera a les seves espatlles, veia aquest castell. Cinc dies més tard arribava a Sant Fèlix. Aquell dia era la Colla Joves qui pujava el carro del 2 de 8 sense folre. Un any més el tornaven a portar a plaça en primera ronda i el tornaven a descarregar. A la mateixa diada també el va intentar la Colla Vella amb idèntic resultat. Els rosats descarregaven d'aquesta forma el tercer 2 de 8 sense folre en menys d'una setmana. I de Vilafranca a Tarragona. Un altre cop, el 2 de 8 va tornar a ser rosat, en aquest cas, a la diada del primer diumenge de festes de Santa Tecla. I de Tarragona cap a Reus. A la diada del Mercadal tornaven a veure el 2 de 8 sense folre. Si el 2017 van ser els verds qui el van descarregar, aquest cop eren els d'Albert Martínez qui el repetien i el podien comptejar amb els 5 dits de la mà. Una setmana després arribava la rèplica dels vermells. La jove es plantava un titànic 2 de 8 sense folre al Vendrell, a la plaça Vella, durant la diada de Santa Teresa. Una diada i un lloc màgics pels de Francesc Ramon. I així arribava el dia de Santa Úrsula. El tu a tu, entre vermells i rosats, va arribar a la màxima expressió. Aquell 27 d'octubre, les dues colles van ser capaces de tornar a descarregar, com ja havien fet per Sant Fèlix, el 2 de 8 sense folre. La Joves ho va fer en primera ronda, i la Vella va preferir deixar-lo per la tercera. Sigui rosat o vermell, el cert és que el 2019, el 2 de 8 sense folre, va ser una exclusivitat dels Xiquets de Valls. Doncs allà, en totes aquestes poblacions, també el Vendrell s'ha fet aquest 2 de 8 sense folre. Anem a la tercera pregunta d'aquest primer bloc. Bloc temporada 2019-2020. La tercera pregunta diu així. Quines colles van descarregar el 3 de 9 en folre, però no el 4 de 9 en folre, la temporada 2019? Van descarregar el 3 de 9, però no van descarregar el 4 de 9 en folre. Quines van ser? Temps. Van fer el 3 de 9, el van descarregar, però no van fer el 4 de 9. No el van descarregar. Sempre que sí, com va, us dic una pista ràpida, són dues. Us dic una pista ràpida, així queden 10 segons, teniu temps de pensar-ho, i així tancarem ja el primer bloc de temporada 2019. Som-hi. Vinga, queden els últims segons, són dues, concretament.
Vinga, som-hi, a veure si ho tenim. Comencem per la Colla Vella. La Colla Vella sempre va una mica al, saps, allò... Va al seu ritme. La Colla Vella va al seu ritme. A veure, què ens diu l'Oriol, que treu la... Marrecs. Marrecs i Sants. Van fer el 3 de 9, però no el 4 de 9. Anem a... Xiquets de Vilaseca. Xiquets de Reus i Marrecs de Salt. Xiquets de Reus, no? Marrecs de Salt. I... Xiquets de Reus i Moixangues d'Igualada. Sí, senyor. Castellers de Sant Pere i Sant Pol han encertat. Van fer el 3 de 9, però no van fer el 4 de 9. Xiquets de Reus i Moixangues d'Igualada. Per tant, 200 punts pels Castellers de Sant Pere i Sant Pol. Per cert, pregunta de qualitat en cas d'empat. Som-hi, de temporada 2019-2020, a història. Aquesta primera pregunta que farem és de comprensió lectora, que fins i tot costa entendre, però va, us la formulo. Hi ha tres castells de gamma extra, tres, només tres castells de gamma extra, que totes les colles que l'han provat l'han descarregat com a mínim una vegada. Les que l'han provat, castell de gamma extra. Hi ha tres castells de gamma extra que totes les colles que l'han provat l'han descarregat com a mínim, totes les que l'han provat l'han descarregat com a mínim una vegada. Quins són aquests tres castells? Temps. És pregunta de comprensió lectora. Castell de gamma extra, hi ha uns quants de castells de gamma extra, castell superior al 3 de 9 en folre. Totes les colles que l'han provat, com a mínim l'ha descarregat una vegada. Com a mínim. I té una miqueta de trampa. Ens agrada l'altre concurs, som així. Ens agrada fer una mica de juguesca amb els concursants. A veure si l'encerten. Tres. Totes les colles que l'han provat l'han descarregat com a mínim una vegada. Per exemple, el 3 de 9 sense folre no s'ha descarregat, com a mínim una vegada. No serviria. Ha passat el temps. Anirem. Són tres. Sant Pere, Sant Pau acabat, Vilaseca acaba fa com mitja hora, i acaba també la Vella. Acaba la Vella. I comença la Vella. 9 de 8, 2 de 9 amb folre i manilles, pila de 8 amb folre i manilles. Què diu Vilaseca? 9 de 8, 2 de 9, 5 de 9. I què diu Sant Pere, Sant Pau? 2 de 9, 9 de 8 i 3 de 8 per sota. No. No. Són 2 de 9, l'heu dit tots, 7 de 9, l'ha aprovat una colla, l'ha descarregat la colla que l'ha aprovat, i 4 de 10. Falconades. Totes les colles que han aprovat el 4 de 10, com a mínim una vegada l'han descarregat, però el 9 de 8 no. Capgrossos de Mataró el va carregar, per exemple. Els va quedar carregat a Capgrossos de Mataró. Juguesques d'aquelles que ens agraden. Anem a separar una pregunta d'aquest bloc. Heu de dir només un número, eh? Heu de dir només un número, no us compliqueu la vida. Segona pregunta. Quantes poblacions tenen dues o més colles, dues o més colles, reconegudes per la coordinadora? Poblacions. Quantes? Només heu de dir un número de poblacions. Quantes poblacions tenen dues o més colles reconegudes per la coordinadora de colles castelleres de Catalunya? Temps. No cal que ens diguin la població, per això he dit que hem de dir un número només. No, no cal fer tot el llistat de poblacions. Quantes poblacions? Tenim 30 segons, ja ho sabeu. 200 punts per pregunta. El guanyador, directe a semifinals. Queden 10 segons. La Seca que està acabant de parlar-ho, de comentar-ho. Queden 3 segons. La Vella escriu quan acaba el temps. Claríssim. Aquí ho veieu. Va, tornem-hi. Comencem una altra vegada per la Colla Vella. 5. 5. Vilaseca diu 6. I Sant Pere Sant Pau diu 6. 6, senyor, són 6. Vilaseca i Sant Pere Sant Pau. No riguis, tio. Barcelona, Tarragona, Vilafranca, Terrassa, Valls, Santa Coloma de Gramenet. Té dues colles Santa Coloma de Gramenet. Hem dit reconegudes per la coordinadora de colles castelleres de Catalunya, que també era ben important el mateix. I la tercera pregunta d'història, som-hi, ho farem tot seguidet. Qui té més places de nou? Altafulla o Torredembarra? Qui té més places de nou? Altafulla o Torredembarra? Temps. Fàcil. És un nom o l'altre? Qui en té més? Qui en té més? Qui en té més? Clar, Altafulla... Espera, deixeu-me pensar... Altafulla, que és el que m'està mirant l'Oriol, com si ho sapigués jo. Altafulla o Torredembarra? Places de nou. S'han fet castells de nou, amb moltes places. Altafulla.
I és una resposta d'una població, eh? Vull dir, tampoc no té més temps. S'ha acabat el temps, som-hi. El Jordi és dels que espera amb l'Oriol, que diu, escriu, home, escriu, escriu aquí. Qui té més places de nou, Altafulla o Torredembarra? La vella diu Torredembarra. Torredembarra diu Vilaseca. I Torredembarra diu... Sant Pere Sant Pau. No tinc ganes de dir-ho jo, no ho diré jo. En aquest vídeo veureu qui té més places de nou, Altafulla o Torredembarra? Torredembarra i Altafulla són viles amb una gran història castellera i compten totes dues amb un bagatge important de castells de nou. Això sí, focalitzat en dues places concretes. Si parlem de la Torre, hem de situar-nos a la plaça de la Vila, o com se la coneix en el món casteller, la plaça de la Verdura, que acull les dues diades més importants de l'any. Una, la de les festes del quadre de Santa Rosalia al mes de juliol, on els torrencs tenen l'oportunitat de veure ja els primers castells de nou de la temporada. Fins i tot, algun gama extra, com el 5 de nou en Forra, que la Jove de Tarragona hi va plantar el 2018. També hi han fet castells de nou els castellers de Vilafranca i les Joves de Valls. A la mateixa plaça, però, en aquest cas a principis de setembre, durant la Festa Major de Santa Rosalia, també s'hi han vist històricament castells de nou. En aquest cas, hauríem de parlar dels Xiquets de Tarragona, que fins i tot hi van arribar a carregar el 2 de nou l'any 2015. És l'única plaça de nou que té Torredembarra, ja que l'altra plaça castellera de la vila, la del Castell, que habitualment acull la primera jornada del concurs de castells, no n'ha vist mai cap. Si marxem cap a Altafulla, aquí l'epicentre sens dubte s'ubica a la plaça del Pou i centrada especialment en la Diada de les Cultures al mes de juliol. Una diada que ha vist no només castells de nou, sinó també de gama extra, com el 5 de nou, el 2 de nou, el 3 de nou amb l'agulla o el Pilar de 8. També s'hi han fet castells de nou a la Diada de la Festa Major Petita o la de Sant Martí. En aquest cas han estat 5 les colles que han alçat castells de nou pisos, les dues de Valls, els castellers de Vilafranca, els Xiquets de Tarragona i els Minyons de Terrassa. Precisament, els Minyons de la Raça i les Joves de Valls van estrenar l'any 2018 una nova plaça de nou Altafulla. Va ser, de forma circumstancial, a la diada del 45è aniversari dels castellers d'Altafulla, que per culpa del mal temps es va haver de celebrar a l'interior del pavelló d'esports, que es va convertir en la segona plaça de nou de la vila gràcies al 3 de nou dels Malves i dels Vermells. Zero punts. Altafulla, el pavelló també és plaça de nou. És veritat? Són aquelles curiositats del món casteller. Anem a la prova musical. Saludarem els grallers i gralleres dels Xiquets de Tarragona. Endavant, grallers dels Xiquets de Tarragona i gralleres dels Xiquets de Tarragona, perquè amb elles farem la prova musical. Heu d'escoltar la peça que tocaran. Estan preparades? Gràcies per acompanyar-nos a l'altre concurs. Escoltem-les. Un aplaudiment per elles, no? Un aplaudiment, sí senyor, molt bé. Perquè una cosa és ben important, sense les gralles no hi ha castells i sense les gralleres dels Xiquets de Tarragona no hi ha l'altre concurs de castells. Gràcies per acompanyar-nos, moltes gràcies per estar un dia més amb nosaltres, ens acompanyen en cada programa. Heu escoltat una peça musical? El nom d'aquesta música, de la que heu escoltat, està relacionada amb un tipus de construcció humana. Com es diu aquesta peça? Tres opcions. Com es diu? Es diu Moixaranga del Gemegí, es diu Falcons de Vilafranca o es diu Vall de Valencians. Com es diu aquesta peça que ens han interpretat? Temps. Com ens agrada escoltar les gralles i també l'altre concurs de castells. Gràcies als Xiquets de Tarragona, grallers i gralleres dels Xiquets de Tarragona que ens acompanyen en cada programa. La pregunta musical sempre és gràcies a ells i a elles. I aquesta peça
té un nom, Moixeranga del Gemesí, Falcons de Vilafranca o Vall de Valencians. Un dels tres. Puc posar A? A? A, B, C? Escriu, Oriol, escriu. Puc posar A, B, C? No, escriu. Són tremendos, eh? Són tremendos, eh? Són tremendos, eh? Va, temps. Ja han acabat sempre Sant Pau, acabat. Ha d'acabar escrivint el Jordi, que és un tio més ràpid. Vinga, va. La Colla Vella diu que aquesta es diu... Moixeranga. Moixeranga del Gemesí. Vilaseca diu que es diu... Vall de Valencians. Vall de Valencians. I Sant Pere Sant Pau diu que es diu... Moixeranga del Gemesí. Es diu Falcons de Vilafranca. No suma ningú. No sumen. Ja està. Es diu Falcons de Vilafranca. No és ni Moixeranga del Gemesí ni Vall de Valencians, és Falcons de Vilafranca. I mira que toquen bé, eh? Si és que... Va, canviem de temàtica. Anem al concurs de castells, a veure si al concurs de castells tenim una miqueta més de sort. Va. Va, concurs de castells. Som-hi. Primera pregunta. Quina és la colla més llunyana que va participar a la jornada de Torredembarra del concurs 2018? La colla més llunyana que va participar a Torredembarra, en la jornada de Torredembarra del concurs 2018. Llunyana de Torredembarra, evidentment, que és on es va fer el concurs. Temps. La més llunyana. Aquell dia va haver-hi unes quantes colles. No direm quantes, no sigui que en aquest concurs aparegui quantes colles van participar al concurs, a la jornada de Torredembarra. No sé què, si tant... La més llunyana. La que va venir de més lluny. Tenim 30 segons, sempre, eh? A veure quina és. A veure si la tenim, si no la tenim. Últims segons. Sant Pere Sant Pau sempre va ràpid. Vilaseca sempre va ràpid. Pim-pam, pim-pam, pim-pam. I sempre ens encallem. No, mira, ara ho farem al revés. Començarem per allà. Sant Pere Sant Pau. Castellers del Riberal. Castellers del Riberal. Vilaseca diu Figueres. I la Vella diu Súria. Súria. Castellers del Riberal. Va ser la colla més llunyana que va participar en la jornada de Torredembarra del concurs de castells. Una altra d'història, una altra d'història. El Pilar de Set en Folre mai s'ha descarregat al concurs de castells. Mai s'ha descarregat. Però quines colles l'han carregat? Quines colles han carregat el Pilar de Set en Folre en tota la història del concurs de castells? Temps. Carregat. Clar, no s'ha descarregat mai. Qui l'ha carregat? No s'ha descarregat mai el Pilar de Set en Folre al concurs de castells, mai. Però s'ha carregat. I quines colles l'han carregat? Per això hem marcat ja el temps. Quines colles han carregat el Pilar de Set en Folre al concurs de castells? Quines colles deuen ser? Quines colles deuen ser? I començarem també per Sant Pere Sant Pau, així donem temps que la colla acabi d'escriure. Ara, però, estem debatent, estan preguntant, estem debatent. S'ha acabat el temps, hauríem d'anar-hi. A veure si ho tenim. Quines colles són, segons els castellers de Sant Pere Sant Pau? Nens del Vendrell, Vella i Vilafranca. Nens del Vendrell, Vella, Pilar de Set en Folre. Vilaseca diu? Nens del Vendrell, Vella de Valls i Osona. I Osona. I la Vella diu? Nens del Vendrell, Colla Vella i? Xiques de Tarragona. I Xiques de Tarragona. La Colla Vella l'ha encertat. Nens del Vendrell, Colla Vella, que aquesta l'havien de fer bé, perquè si no, no els deixen tornar a entrar al local mai més. I Xiquets de Tarragona l'any 96. Els Segals el van intentar, però no el van carregar. El van intentar, però no el van carregar. Vull dir que no anau malament, però no s'ha descarregat mai. No s'ha descarregat mai el Pilar de Set. No, em pensava que era el dels Xiquets de Tarragona, que va ser molt al límit, però jo em pensava que l'havien descarregat. 96, carregat 96. Val, val. I tercera pregunta de qualitat del concurs de castells. Aquesta és fàcil, ràpida, i no heu de gastar 30 segons. Quin és el castell més puntuat al concurs de castells? Temps. El castell que més puntua al concurs de castells. Ara agafem la taula, agafem l'última, taula, no la moderna, agafem. Quin és el castell més puntuat? Aquest. Ja està. Tot i que crec que és el mateix, també us ho dic. Ara no m'he mirat la taula 2020 que no s'ha fet concurs de castells. Però quin és? Quin és el més puntuat de tots? És, si fas això... Tenim? Vella, sí. Vilaseca sí, i Sant Pere Sant Pau, que començarem amb ells, ho acaba d'escriure, i només ens quedarà un bloc ja de preguntes. Sant Pere Sant Pau. 9 de 9 en Folre. 9 de 9 en Folre. Vilaseca diu? 4 de 10 sense manilles. 4 de 10, i la Vella diu? 3 de 9 sense Folre. Ha guanyat Vilaseca. 4 de 10 sense manilles. Sí, senyor, és el castell més puntuat. Després,
Després, 3 de 9 sense folre. Després, 3 de 9 sense folre, Pilar de 9 en folre, Manilles i Puntals, 2 de 10 en folre, Manilles i Puntals. És pregunta de qualitat, recordem aquesta que han encertat els xiquets de Vilaseca. I queda l'última ronda d'aquest segon programa de l'altre concurs de Castells. Parlarem d'una diada. Avui toca, maca, la Festa Major del Catllà. A veure com va això del marcador. Sempre m'agrada mirar el marcador. A veure, és que jo el tinc aquí en petitet. 600 i 600. Vilaseca 600, Sant Pere, Sant Pau 600. Colla Vella 200. Anem a seguir. Primera pregunta. Quin és el castell de gamma extra que s'ha descarregat més vegades a la Festa Major del Catllà? Castell de gamma extra que s'ha descarregat més vegades a la Festa Major del Catllà. Estem parlant de l'era moderna, també, matisem-ho sempre, era moderna. Quin castell de gamma extra s'ha descarregat més vegades? Temps. Quin serà? Quin serà? Quin serà? Quin serà? Se n'han fet molts, de castells de gamma extra. La Colla Vella, per exemple, n'ha fet algun. Vilafranca n'ha fet. Joves de Tarragona n'ha fet. Però quin és el que s'ha fet més, si sumem a tothom? Quin és el castell de gamma extra que s'ha fet més vegades? I hem de sumar carregats, descarregats, tot, Quin és el que s'ha fet més? Em diu descarregats només? Ah, doncs descarregats, ja està. Descarregats, Ho tenien clar. Comencem per Sant Pere Sant Pau. Pilar de 8 en folre, Manilles. Pilar de 8. 5 de 9 en folre. 5 de 9 en folre. 2 de 9. 2 de 9. Pilar de 8 en folre i Manilles. És el que més s'ha descarregat de gamma extra a la Festa Major del Catllà. És més, hem buscat un testimoni d'un d'aquests pilars. Hem parlat amb una pilanera. Hem parlat amb una pilanera de la Colla Jove que allà ha descarregat el pilar d'avui, la Montse Prats. Sí, hi ha places que sempre tenen un al·licient més, no?, a l'hora d'actuar, perquè te sents més com a casa, més acollit. La plaça és petita, és molt acollidora. Actues amb grans colles i això és molt gran, no? I la sensació de viure als castells, el silenci que es fa abans del castell, és molt agraït. O sigui, qualsevol casteller vol actuar en places així. I a mi, potser el Catllà i el Vendrell, després de Tarragona, són les places que m'agraden més. Jo crec que em va passar més d'una vegada que pujava en aquell castell i ja el veia descarregat, però no era així l'any anterior i no sé, m'agrada molt els moments que tenim abans de pujar al Pilar amb la canalla i de pensar en tot el que ens ha costat de treball, d'assaig i quan estàs allí penses ara és el moment i mira, aquell dia doncs va arribar. La sensació que sents quan descarregues el primer pilar de 8 és impressionant, més que res, perquè és un castell que ens va costar moltíssim. O sigui, vam fer un intent i després el vam carregar, però després ens vam tirar un any sencer que només el carregàvem. I sobretot per la canalla, és una caiguda que no agrada gaire. I sí que va haver un moment que semblava que estiguéssim una mica estancats amb el pilar de 8. Però va arribar el moment i va ser el Catllà, una plaça que estimem molt. I bueno, crec que també ja ens ho mereixíem, després de tot aquest camí. No cal que us diem que hem triat aquest perquè era la primera vegada que la Colla Jove descarregava el pilar de 8, la primera vegada, i era el Catllà, i per això ens lligava molt bé poder parlar amb la Montse Prats. Segona pregunta d'aquest bloc. Atenció a la pregunta, que és bona, també. El Catllà, coneixeu la plaça. Quants metres quadrats ocupa la plaça de la Vila del Catllà? Tres opcions, metres quadrats. 225 metres quadrats, 425 metres quadrats, 625 metres quadrats. Quants metres quadrats ocupa la plaça de la Vila del Catllà? Temps. Aquesta és de matemàtiques. De matemàtiques. Matemàtiques. Metres quadrats. Ara hem d'imaginar-nos la plaça de la Vila. La Vella hi ha estat, pot apagar-se. Hi ha tres opcions. Com veieu el marcador.
la gent que ha anat també de Sant Pere Sant Pau ha actuat, per exemple, allà també. Vull ser que han anat, segur, a la Diada. Són o 225 o 425 o 625. Metre amunt, metre avall. A veure si ara algú tindrà allí també el centímetre. Hi ha tres opcions i s'ha d'una de les tres. I començarem una altra vegada per Sant Pere Sant Pau. Que diu 425. 425 metres quadrats. Vilaseca riu, que diu 225 metres quadrats. I la Vella diu 225 metres quadrats. Sabeu quant fa una pista de tennis? Una pista de tennis fa 260 metres quadrats. La plaça de la Vila del Callès, més o menys com una pista de tennis. Per tant, 225 metres quadrats. Punts per la Vella i punts per Vilaseca. I només queda una pregunta. Com està això? Espera. Buah! Estem empatats a tot. Última pregunta. Com m'agrada. Va, última pregunta. Quina colla ha descarregat més castells de gamma extra a la plaça de la Vila del Catllà? Quina colla ha descarregat més castells de gamma extra a la plaça de la Vila del Catllà? Temps. I atenció. Atenció, perquè com tinguem un empat una altra vegada, tenim un petit problema, que el solucionarem ràpidament, Solucionarem ràpidament, però... Quina colla de... Clar, sabeu les colles que van allà, eh? Allí va la Colla Vella, van els castellers de Vilafranca, va la Jove de Tarragona... Hi ha molt... De fet, de Pilar de Vuit, el Forrer Manells, el que més s'ha descarregat allà. Clar, han fet un munt de castells de la maestra. I quin ha fet més? És l'última pregunta que decideix el guanyador del segon programa. I els castellers de Sant Pere Sant Pau diuen que és... La Colla Vella. La Colla Vella. I Vilaseca diu... Els castellers de Vilafranca. I la Colla Vella diu... Tirem d'orgull. La Colla Vella. És la Jove de Tarragona. 16. La Colla Vella, 13. I els castellers de Vilafranca, 15. No suma ningú. Per tant, espera, confirmem que tenim un empat? Senyor director, tenim un empat, no? Llavors, hem acabat totes les preguntes. Però, com aquí som previsors, Colla Vella no entrarà l'última pregunta perquè 800, 400 no teniu opció. Pregunta de desempat. Som-hi. És una pregunta d'història. Quin grup de torres humanes del nord d'Àfrica va actuar a Catalunya el 2018? Teniu tres opcions. 2018. Quin grup... Van actuar els acròbates de Tànger, els de Marrakeix o els de Tetuán? Els de Tànger, els de Marrakeix o els de Tetuán? Temps. 2018. Van actuar a Catalunya. Torres humanes. Això és un programa de castells. Torres humanes. La Vilaseca ha tirat la moneda a l'aire i ha dit això. Ho he vist claríssim. I Sant Pere Sant Pau ha anat per allà. Ho tenim? Sí. Som-hi. Començarem ara per Vilaseca. Tànger. Tetuán. Senyores i senyors, una de les dues colles l'ha encertat. Què diu la Vella? Tetuán, com Sant Pere Sant Pau. Sí. Confirmem que no és Tetuán. Tànger. Són els acròbates de Tànger, per tant, guanyen els xiquets de Vilaseca. L'altre concurs més llarg de la història, que demanem disculpes a tots per haver-ho fet tan llarg. I hem de tancar rapidíssimament. Un detall, us hem regalat a tots vosaltres el Crac Casteller perquè pugueu jugar fent preguntes i respostes gràcies a la gent del Crac Casteller. Cadascun de vosaltres s'emporta aquest regal. Sant Pere Sant Pau passa a semifinals. Pendents d'aquest segon lloc, Colla Vella, gràcies per participar. Ens hem passat molt bé. M'heu fet patir molt, sí, però ens hem passat molt bé. Gràcies a tots, ens retrobem al pròxim programa. Que vagi molt bé. Adéu.